Com fem un discurs oral eficaç? Com l'organitzem? Per fer una bona exposició oral, hi ha 4 accions que cal tenir en compte: la planificació, la preparació, la pràctica i la presentació. La planificació. Per fer una bona exposició oral, has de dedicar temps a planificar-la. Has de saber el temps del qual disposes i ajustar-t'hi al màxim. Has de saber el lloc on ho faràs, la mida de l'espai i si la presentació es fa de manera presencial o virtual, són importants a l'hora de planificar el teu discurs. Has de saber qui serà el teu públic. No és el mateix fer una presentació per als companys de classe que fer una exposició d'un treball final de grau, d'un treball final de màster o una xerrada destinada a un auditori concret. Aquesta informació orienta sobre l'estructura, el vocabulari, la terminologia i els exemples que s'utilitzen. Has de saber quins mitjans tècnics faràs servir. Si et mires la càpsula sobre el suport visual, t'ajudarà a decidir-ho. Has de saber què explicaràs. Ha de ser una síntesi ben feta de tot allò que vols dir i has de tenir ben present que les exposicions orals poden tenir 2 objectius bàsics: informar, és a dir, transmetre coneixements, i convèncer, és a dir, modificar creences o opinions. La preparació. Un cop hem analitzat els elements que intervenen en la planificació, és l'hora de preparar el guió. Has de delimitar el tema. Has d'identificar la informació rellevant que vols transmetre. Has de sintetitzar aquesta informació. Pel que fa a l'estructura de l'exposició, el pes important l'has de centrar en el desenvolupament del tema, un 70 o un 80%. A la introducció i a les conclusions hi destinaràs només entre un 10 i un 15% del temps. Pel que fa a la introducció, has de tenir en compte que has de saludar i autopresentar-te. Bon dia, em dic Mariona Pérez i sóc estudiant de 4è curs d'aquest grau. Has d'anunciar el tema del qual parlaràs. Soc aquí per presentar-vos el meu treball que es titula Construcció dels rols de gènere al sistema educatiu. I n'has de justificar l'interès. Aquest tema m'ha semblat interessant perquè he observat que, malgrat els canvis que hi ha hagut, hi ha branques que segueixen estant molt feminitzades i branques molt masculinitzades. Pel que fa al desenvolupament, pensa que és la part més llarga del discurs. Has de tenir en compte quines són les idees més importants i quines són secundàries. Has de pensar quines dades o quins conceptes ha de conèixer en primer lloc l'auditori per entendre què explicaràs després. Si la teva exposició és d'un treball de recerca, d'un treball final de grau o d'un treball final de màster, aquesta part es pot estructurar de la manera següent: estat de la qüestió, marc teòric, metodologia, resultats i discussió. Per estructurar l'exposició, pots fer servir elements lingüístics que et marquin l'ordre. D'una banda, tenim els animals d'aigua dolça. De l'altra, tenim els animals d'aigua salada. En primer lloc, veurem els d'aigua dolça. En segon lloc, els d'aigua salada. Després, analitzarem les diferències bàsiques que hi ha entre aquests 2 grups. Per acabar, explicarem les conclusions a què hem arribat. Per relacionar les diferents parts del discurs, pots recórrer als elements lingüístics següents. En canvi, la temperatura mitjana global de la Terra tendeix a augmentar, a causa, entre d'altres factors, de les emissions dels gasos d'efecte hivernacle. Per tant, cada vegada tenim més evidències que ens indiquen un canvi en el clima. Per encetar un tema nou, pots utilitzar aquests elements lingüístics. En el marc de l'economia i pel que fa a la caiguda de la borsa, podem dir que això pot tenir conseqüències greus en els consumidors. Respecte als efectes que veurem de manera més immediata, hi haurà el tancament de fàbriques i la pèrdua de llocs de treball. Les conclusions són la part final del discurs
i consta dels aspectes següents. Una síntesi de les idees principals, avançades a la introducció i desenvolupades posteriorment. En el cas del sobrepès a la població, hem analitzat la influència de la genètica, la classe social a la qual es pertany i les hores setmanals d'exercici. Una fórmula de tancament. Suggeriments que provenen del tema presentat, dificultats trobades. Per tant, amb les dades que hem aportat, podem afirmar que on hi ha més individus amb sobrepès, a banda del factor genètic, és a les classes desfavorides, que a més dediquen menys de 30 minuts en fer exercici. Aquest estudi s'hauria de complementar amb l'anàlisi d'altres factors, com per exemple l'alimentació. Agraïments i comiat. I aquí s'acaba la meva presentació. Espero que hagi sigut entenedora. Moltes gràcies per la seva atenció. Si hi ha alguna cosa que no ha quedat clara, intentaré aclarir-la. És important començar bé una exposició, però també és essencial mantenir l'atenció o facilitar la comprensió. Per això, pots utilitzar alguns recursos retòrics, però sense abusar-ne. Una afirmació provocadora et permet crear expectatives al teu auditori. Pots fer referència a una anècdota teva o d'una persona que coneguis, però sobretot ha de ser breu i relacionada amb el tema que s'està tractant. Si fas preguntes retòriques, pots provocar que l'auditori pensi, es concentri en l'exposició i fins i tot s'hi involucri. També pots utilitzar documentació, és a dir, ensenyar una notícia o dades estadístiques relacionades amb el tema. També et pot ajudar a mantenir l'atenció posar un exemple, afegir alguna dita, algun refrany o un joc de paraules. Una frase clàssica o que l'auditori conegui també et pot ser útil per captar l'atenció. La pràctica. La clau per dominar la teva exposició és practicar, practicar i practicar. Tingues en compte els consells que et donen a la càpsula sobre l'oralització. Incorpora els consells que trobaràs a la càpsula sobre el llenguatge no verbal. No t'aprenguis de memòria la teva exposició, però intenta recordar l'estructura i el desenvolupament general de la teva intervenció. Has d'assajar en veu alta i comprovar que no sobrepasses el temps de què disposes. Cronomètra't. Abans de fer la presentació definitiva, és recomanable que ho facis davant de persones conegudes que et puguin fer suggeriments per millorar-la. També pots filmar-te i, després de visualitzar-te, millorar aquells aspectes que creguis que no t'han acabat de sortir prou bé. La presentació. Ha arribat el moment de la veritat. Si has fet una bona planificació, t'ho has preparat bé i has practicat molt, segur que la teva presentació serà un èxit. Abans de començar, és normal tenir nervis o tenir por. Pensa que portes ben preparada la presentació i que al cap de 2 minuts els nervis ja hauran desaparegut. No t'obsessionis a no cometre cap error. Si et passa, no et concentris en l'equivocació, sinó en la manera de continuar el discurs amb naturalitat. L'estadística ens dona informació rellevant. Bé, ens permet recollir informació, analitzar-la i extreure'n conclusions rellevants. Procura no abusar dels mots crossa perquè podrien actuar de distractors del que vols dir. I parla sempre amb naturalitat. Com a resum, tingues en compte que, perquè la presentació sigui un èxit, has de planificar de què parlaràs, qui serà el teu públic, on ho faràs i de quant temps disposaràs. Has de preparar bé l'estructura de l'exposició. Els elements lingüístics t'ajudaran a estructurar-la. Els recursos retòrics t'ajudaran a mantenir l'atenció del públic. Has de practicar la presentació tantes vegades com calgui fins que adquireixis seguretat. Tingues en compte els consells que et donen a la càpsula sobre l'oralització. Incorpora els consells que trobaràs a la càpsula sobre el llenguatge no verbal. Ara ja estàs a punt per fer una bona presentació.